Participació, treball, il·lusió, futur, compromís. Perquè ens volen fer creure que ja està tot decidit, que tornaran a manar els mateixos. Però jo no em resigne. Jo vull decidir el meu futur, el futur de la meva ciutat. Perquè cal acabar amb el clientelisme després de massa anys de govern del Partit Popular. Perquè volem portar la teva veu a l'Ajuntament per solucionar aquests problemes. Perquè la salut i l'educació pública no són un negoci. Perquè el medi ambient i el nostre entorn formen part de nosaltres. Perquè defensem sense complexos la nostra llengua i cultura tots els dies. Perquè no volem retallar en serveis per donar diners als qui més tenen. Perquè han de pagar les conseqüències de la crisi aquells que l'han causada. Perquè amb el teu vot podem trencar la majoria absoluta del Partit Popular. Perquè volem canviar les coses a Castelló. Perquè no sempre han de manar els de sempre. Hola, sóc Enric Nomdedeu. El proper 22 de maig, Castelló pot decidir el seu futur. Al bloc Coalició Compromís ho tenim clar. Volem una ciutat moderna, amb igualtat d'oportunitats i serveis socials de primera. No et resignés. El 22 de maig decideix el futur amb el bloc Coalició Compromís.